Soc fill d'obrers. Vaig viure en un pis sobre una fàbrica on els telers ressonaven de dia i de nit. En ple cor de Catalunya, a Manresa, va néixer Pere Tarrés el 30 de maig de 1905. Els seus pares vivien a la carretera de Vic, número 193. El pare es deia Francesc i era un obrer que treballava de mecànic al ram tèxtil. La mare es deia Carme i junts van tenir 3 fills, 2 noies que es van fer monges i un noi al qui van posar el nom de Pere. Jo recordo que era un noi com tots els altres, molt enjogassat, molt rialler, amb moltes ganes de jugar, a vegades una mica enredador, fins ens tirava a vegades les trenes que portàvem i ens entrebancava, tot per riure fins que la mare hi posava una miqueta d'ordre. Sempre ens ajudava quan renyaven l'una o l'altra, sempre l'abogat defensor nostre, sempre ens ajudava moltíssim. De manera que jo com a germà no puc demanar més. Tarrés ja de petit estimava molt. El seu amor començava per les seves 2 germanes i sempre es va esmerçar per complaure els pares. Ell, sobretot, els feia una poesia, un dibuix, sempre el dia del sant no els faltava mai en els pares. I una particular devoció a la Mare de Déu, que tots els dimecres i dissabtes oferia el petit sacrifici de no menjar postres ni berenar per amor a ella. Ja de molt jove, es manifés la seva devoció a la Mare de Déu. Essent encara un adolescent, davant de la imatge de la Verge de l'església de Valldaura, es va consagrar a Maria. Ho confessava en el seu llit de mort. Quin consol em dóna l'haver estimat la Mare de Déu. A 14 anys, no sabent en certa manera ben bé el que em feia, em vaig consagrar a ella i sempre més l'he estimada.